Avui, dia 25, és el Dia Internacional de la Violència de Gènere, de la violència masclista. Avui en parlarem, en parlarem què feien els casos que hi hagi aquests maltractaments i també, sobretot, com podem preveure arribar en aquests maltractaments. Com ho tenim tot preparat, doncs, comencem. La violència de gènere és qualsevol acte de violència contra la dona que li pugui provocar dany o sofriment físic, sexual o psicològic, tant en la seva vida pública com privada. El maltractament a la gent gran és una de les formes de violència més ocultes i més desconegudes. La violència vers les dones és una realitat que no es resoldrà únicament amb lleis. És necessària la implicació de totes i tots per canviar els models sexistes de la nostra societat. Per a parlar del tema d'avui ens acompanya... Doncs la Roser Sirici, que és doctora en Psicologia, treballa al Centre de Salut Mental d'Adults del CAP de Sant Cugat i també és membre de la Comissió Sanitària contra la Violència de Gènere Intrafamiliar de Sant Cugat del Vallès. També forma part de la xarxa municipal contra el maltractament i la violència de gènere de Sant Cugat. També ens acompanya una, una companya seva, que és la Pilar Delgado. Ella és infermera de l'equip d'atenció primària del CAP de Sant Cugat també, com deia, membre de la Comissió Sanitària contra la Violència de Gènere Intrafamiliar de Sant Cugat i també de la xarxa municipal contra el maltractament i violència de gènere. També avui ens acompanya de la ciutat de Terrassa la Natàlia Perona, és cap de servei de polítiques de gènere de l'Ajuntament de Terrassa, que concretament des del 4 de novembre s'estan fent moltes activitats aquí a la nostra ciutat, que després en podrem parlar. I no ens podríem deixar tot el tema jurídic, per això ens acompanya el Rafa Gázquez, que és advocat, membre de la Comissió de Drets Humans i Comissió d'Igualtat del Col·legi d'Advocats d'aquí a Terrassa, i també soci dels Observatoris dels Drets socials de Terrassa. El públic avui que ens acompanyen són diferents persones, persones joves i no tan joves, que també volen estar informats sobre el tema d'avui, la violència de gènere. Per començar, primer de tot, eh, ens agradaria saber, hem sentit moltes vegades, violència de gènere, violència masclista, però com podem identificar, o més que res, quina és aquesta violència de gènere que en parlem? Uh -huh. Bona tarda, gràcies per convidar-me al programa. Bueno, com s'ha dit en el vídeo, i ho hem sentit, violència de gènere és qualsevol violència que pugui estar patint una dona, només pel fet de ser dona. I això és una declaració que va, que va fer la mateixa a ONU i ja fa anys, el 93, o sigui que ja tenim uns quants anys de trajectòria. I, a veure, últimament no parlem tant de violència de gènere, sinó que parlem més de violència masclista, sobretot aquí a Catalunya. Per què? Perquè el gènere a vegades no es pot confondre. Sí. gènere és una manera de dir home-dona i quan parlem de violència masclista és d'un home, és a dir, envers mascle de... envers una dona. Per tant, és un nom que potser eh, identifica millor què vol dir. Clar, Clar el que passa és que pot ser dintre de la parella o en altres àmbits, i això potser després en parlem, però vull dir que violència de gènere o violència masclista no és només violència de parella, també Clar. engloba altres tipus de violència. Altres tipus. Parlem d'aquests tipus, m'agradaria, ara que has tret el tema, quins tipus de violència de gènere masclista ens podem trobar? A veure, és que en qualsevol situació social on hi hagi diferents persones pot, es, es, pot es pot produir eh, una situació de violència, de desigualtat. Normalment les violències és un abús de confiança d'una persona respecte a l'altra. És a dir, en un entorn laboral, per exemple, doncs un cap pot abusar d'una treballadora i normalment pel fet de ser dona... Em pot abusar més perquè hi ha, hi ha unes connotacions i uns privilegis del, dels homes respecte a les dones a la nostra societat. No? Uh -huh. Aleshores, bueno, si parlem dintre de la parella, doncs per què es produeix violència masclista dintre de la parella? Perquè normalment l'home té més privilegis dintre de la parella, té un rol que hauria de ser igualitari amb la seva parella, però moltes vegades no, i llavors això acaba provocant un abús de l'altra persona aquests serien dos exemples, no? Violència mm. contra la gent gran. Bé, bueno, doncs per què hi ha violència contra la gent gran? Doncs pues perquè la persona gran a vegades és més vulnerable, no és vulnerable. Eh, se sent limitada per diferents motius, per salut, per edat, pel que sigui. Les hi ha altres persones no? culturals, llavors altres persones del seu entorn familiar poden exercir una violència contra aquesta persona que és més vulnerable. Mm. Eh? Els menors, és un altre tipus, vull dir, les nenes eh, que són abusades, doncs també mm. és un altre tipus de violència. Clar. Qualsevol situació, en el que una persona aprofiti els seus avantatges de domini i de poder per aprofitar-se d'una altra persona. Clar, seria. aquí l'important seria la, la, la detecció, no? La detecció, aquí ens podem trobar, Pilar, vosaltres dintre del CAP, dintre del món sanitari, com podeu detectar aquests casos, aquests indicis, doncs que hi ha una violència de gènere, una, una violència masclista? Bé, doncs, al principi és fer preguntes a la persona si tu sospites que pot haver un cas de violència de gènere, mm. perquè, clar, Uh, no és fàcil que vinguin uh, la pròpia dona que va reconegut valenci, no? que ella que, que reconeixi ella que està patint violència ella. això és mm. un procés que nosaltres haurem d'acompanyar mm. perquè ella descobreixi que ho pateix i què pot fer per poder eh, em, suportar i, i sortir d'aquesta situació. Doncs el que fem, gràcies a un circuit que tenim eh, de protocol intern, doncs és donar la millor atenció, acompanyar-la, explicar-li que la violència de gènere és, és un delicte que fins i tot pot de denunciar, eh, derivar-la al metge, derivar-la o sigui, a... Un, a psicolog... un cop vosaltres detecteu que sí, que hi ha sí, una violència exacte. de gènere, quin és l'altre procés? Quin, quin és el pas que, que ha de donar aquesta persona? Doncs eh, uh, primer eh, uh, el que ha de eh, uh, ser conscient que està patint aquesta situació. Primer ser conscient. Primer clar. ser conscient, perquè um, si no ets conscient no pots donar passos cap uh -huh. endavant. Primer doncs ser conscient. I després eh, uh, nosaltres li oferim eh, uh, tots els recursos dels que pot fer servir. Eh? Recursos de serveis socials, recursos d'atenció psicològica, recursos, sobretot, eh, hi ha el recurs dels, dels municipals, els punts d'atenció a la dona, que, que se li dona doncs, informació sobre serveis jurídics, sobre psicologia, Clar. sobre laboral, mm -hmm. i fer aquest acompanyament. Clar. Intentar doncs, eh, posar-nos en contacte amb el pediatre. Si aquesta dona té fills, eh, sobretot eh, menors, perquè estiguin una miqueta doncs, controlats, a veure què passa, si tenen eh, algun problema o no. Clar. Ens podem posar en contacte doncs, amb els serveis educatius, mm -hmm. que aquests nens eh, estiguin també controlats, mm -hmm. perquè treballem en xarxa, com treballem en xarxa... Clar, que l'important, Pilar, és treballar en xarxa, exacte, perquè no exacte. ens deixem cap punt d'aquests que és important. Exacte. Clar, aquí també el que és molt important és l'administració. Vosaltres en aquest punt com treballeu dintre del, del servei que esteu donant a l'Ajuntament de Terrassa? Bé, nosaltres treballem dins del servei, tenim un servei d'orientació a les dones majors de 18 anys amb patrimoni de Terrassa i que abarca des de la vessant psicològica fins a la jurídica passant per inserció laboral, atenció laboral o diversitat sexual, per exemple. I clar, aquest servei es coordina amb tots els altres serveis de la, de la ciutat, és a dir, doncs amb policia, amb Mossos, amb hospitals, amb educació, serveis socials, etcètera, etcètera. La idea una mica és eh, no victimitzar la dona, és a dir, la dona quan entra a la regidoria, quan entra al servei de polítiques de gènere, ha de ser atesa eh, en funció de les necessitats que té, es fa un pla de treball i llavors es deriva, si és que necessita, doncs derivació a qui calgui. No? Mm -hmm. I a partir d'aquí, com, com deia la, la nostra companya, no? s'ha de parlar amb tothom i s'ha de coordinar molt bé la gent que intervé per no victimitzar-la. La idea és que la dona no hagi d'anar voltant, sinó que realment estigui ben assessorada i sàpiga una dona i que siguem nosaltres els professionals els que ens coordinem amb els altres, no per, facilitar-li tot, aquest, tot aquest tema perquè quan entres, com deien, no és complicat el fet de començar a identificar que estàs tenint violència. No? Quan hi ha moltes violències que estan ja molt, molt assumides com a normals, no? és molt complicat identificar Clar. i quan realment identifiques, doncs començar tot el procés, tota la maquinària i després arriba el judicial, que ja ens parlarà aquí el Rafa, sí. doncs bueno, es complica una miqueta, no? complica una mm. Clar, aquí, Rafa, el que és molt important, aquest acompanyament, aquest assessorament. Eh, actualment, com està el tema de les lleis? Anem bé, no anem bé? Eh, què en penses a nivell jurídic? Bé, a nivell jurídic sí que s'han fet moltes lleis, sí que hi ha molts bons propòsits, però després mm. topem amb la realitat, no? La realitat social i topem amb la realitat del funcionament d'una administració de justícia no preparada per acollir aquestes persones. I per tant, eh, ens trobem, i lligant una mica el que deia Pilar, és a dir, des d'un centre d'atenció sanitari, eh, quan eh, detecta una situació de maltractament, doncs, en alguns casos, és, ha creat polèmica eh, aquestes qüestions i potser ja es parlaran amb més detall, no? Sí. Però que moltes vegades aquelles persones no es reconeixen, aquelles dones no es reconeixen com a víctimes de violència de gènere, però s'ha de, de comunicar això als jutjats. I arriba la situació en què la dona, que no reconeix la seva situació, s'enfronta amb un, un, un monstro, perquè per ell és així, un monstro que és la justícia, un jutge, un fiscal, un abogat, els Mossos d'Esquadra, una situació que ella en principi no havia previst, que és de, de, de la seva situació, s'estronca doncs absolutament, amb els fills, amb donar coneixement als familiars, etc Vull dir que és un tema polèmic, però que és així, passa de vegades. Les víctimes... Aquí, Rafa, en aquest, en aquest context, sí. com deien tots, clar, eh, la persona, aquesta dona, ha patit i està en un moment molt crític, Correcte. i aquí la justícia hauria de facilitar tot aquest procés, no? I, a més a més, es troba en aquest procés, i hi ha de fer un tràmit de papers, i ha de declarar, i ha d'anar amb un jutge, i ha d'anar amb un advocat, coses que no són agradables, aquí la justícia hauria de ser, potser, més propera i potser més facilitadora d'aquests uh, moments tan difícils, no? S'hauria de fer un acompanyament, però a banda de... Per part. Pues diu que s'hauria de, de fer, perquè no es fa? No es fa, no es fa. Moltes vegades els jutjats de violència, jo ho dic així, sí. actuen com purs durs jutjats d'instrucció. És a dir, hi ha una possible causa penal contra un subjecte, que en aquest cas és l'agressor, Uh -huh. I la víctima, com en molts altres casos, eh? ara parlem de les víctimes sí. de, de gènere, però qualsevol víctima d'altres àmbits doncs, té el mateix eh, eh, uh -huh. tracte o maltracte per part de, de l'administració de, de justícia i això genera per part de la víctima, doncs, un, això ho parlaran potser segurament les psicòlogues, uh -huh. però el que es parla d'una revictimització, és a dir, eh, que en molts casos veus que aquelles persones a sobre d'haver patit la situació d'agressor mm. inclús en el propi àmbit familiar doncs, eh, que és, diguéssim, la, la la part més el, el joc més íntim més, eh, on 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 d'estar més segur. A banda d'això surts a la societat, encara és amb la societat i encara a la societat i en comprensió clar. hi ha un doble joc. Que sí, potser mm. les, les nivell, psicològic, i... no? nivell no? Psicològic, jo clar, afegit, no, jo volia afegir, no, algunes coses que és de les que has dit que estic totalment d'acord amb, amb el que has comentat, eh. Mm -hmm. A veure, realment nosaltres, els professionals de diferents àmbits, de justícia, de salut, de, no? de l'Ajuntament, de serveis socials, no hem d'anar per davant de les víctimes. Hem d'anar de costat i una mica elles són les que ens han de guiar quins passos volen donar. Perquè si nosaltres anem pel davant, potser no els estem ajudant. Eh? Vull dir, no hem d'anar nosaltres fent les coses. Els hem d'informar, els hem de dir quins drets tenen, els hem de dir quines facilitats tenen per sortir-se no, quines coses clar, poden, clar. quins recursos poden aprofitar. Mm. Però nosaltres, no hem de prendre decisions per elles, perquè primer són persones adultes que pensen les coses que els hi convenen més i segur que en la seva situació concreta tenen, tenen en compte moltes variables, no només eh, que m'han agredit o que m'han fet mal, o que sinó moltes més coses. Què passarà si jo denuncio el meu marit? Què passarà amb pol, els meus fills? què passarà no? amb la reacció de la família? Què passarà a la feina si saben que no sé què? Clar, tenen moltes més coses al cap. Mm. Eh? Aleshores, clar, jo crec que la nostra societat, sobretot sí. políticament, eh? es diu molt, les dones han de denunciar, han de denunciar. Bueno, sí, està bé que hi hagi un instrument de denúncia, és fantàstic que hi hagi un instrument de denúncia, mm -hmm. que això es reconegui com a delicte, vull dir, maltractar sí. a la teva parella és un delicte, està clar, clar i, i això ha de ser penalitzat. Però també és veritat que la dona, quan posa una denúncia, és perquè ella ho ha decidit i perquè està preparada per fer-ho. Però, perquè si clar. no està preparada per si no fer-ho, pot, pot anar malament. Necessita l'ajuda de tots vosaltres per poder estar clar. preparada. I aquest, clar. aquest recolzament, Natàlia. Clar. Sí, jo bueno, volia fer sí. alguna aportació. Sí. En primer lloc, estic d'acord amb el que ha dit el Rafa, que les lleis estan molt bé perquè realment hem legislat últimament, en les últimes sí. dècades s'ha legislat molt, però, però no oblidem que després no es desplega, és a dir, no s'han fet reglaments de desplegament. Clar. Amb la no. qual cosa, el principal que hem de tenir és una prioritat política a les agendes polítiques que realment es creguin el tema de la violència, és a dir, que han el treballin com a tal, se l'han de creure. Hi ha molta gent que se'l creu, però amb les retallades que va passar el Ministeri d'Igualtat va, va sortir de, del panorama polític. No? Uh -huh. I com això, moltes altres coses. La llei d'igualtat ara, eh, en, en el Tribunal que... Inconstitucional ha declarat inconstitucionals, inconstitucionals bastants articles no? de la catalana. Llavors, primer ha d'estar les agendes polítiques. I segona, volia fer una apreciació que hem de, hem de fer diferenciació també en funció de la violència que hi hagi. És a dir, si és una situació de risc, tots ens hem de posar les piles uh -huh. i hem de córrer, encara que la dona en aquell moment no estigui preparada. Però per la resta de situacions que estem parlant de violències quotidianes, de violències psicològiques, que la dona està patint dia a dia, però que no són, no són, sí són, eh? però en aquell moment no hi ha un risc obvi per la seva seguretat i integritat física, Eh, estic totalment d'acord amb la Rússia, vull dir, les hem d'acompanyar, perquè si no, ah. si la dona té el seu moment i la dona ha d'estar convençuda. A vegades primer ha de fer un treball psicològic, eh, ha de fer tot un procés, s'ho ha de pensar, s'ho ha de repensar, ha d'anar, ha de tornar, i quan ella realment s'hi sent forta, perquè és un tema molt complicat, és quan com nosaltres. Però nosaltres hem d'estar amb ella des de l'inici fins al final. I si la dona durant tot aquell camí posa la denúncia, després la retira, doncs nosaltres direm, ostres, right. però la seguirem acompanyant perquè és el procés de la violència. Right. No? En, en aquest procés no de és important el recolzament, el seguiment Molt. de tots sí. els àmbits, Molt. evidentment, Molt. també el jurídic, però hem, hem d'arribar hem a poder que aquestes persones tinguin la seguretat que denuncin. Però llavors ha d'haver un resultat, perquè si diem que denuncin i després el procés és lent i això crea més angoixa mm. i problemes psicològics, no anem bé, no, Rafa? Mm -hmm. no, el procés penal és molt garantista. I com he dit, eh, sí. el, el tema s'enfoca, en els jutjats de violència de gènere, s'enfoca en una qüestió estrictament penalista, és a dir, uh -huh. a arribar a, diguéssim, si es en els fets, doncs a arribar a una sentència. Però, per exemple, en l'àmbit del, del maltractament psicològic, psicològic tenim molts problemes de prova. Mm. Per Clar. tant, abocar aquella persona a, a presentar una denúncia quan després els resultats, uh -huh. moltes vegades, no són els esperats per la víctima, doncs creen creant una veritable eh, de a la persona que ha interposat la denúncia. Per tant, l'obligació de, dels que en aquest cas, per exemple, els abogats en fem en aquell moment de que es presenta la denúncia és que les persones víctimes de violència de ajustin les seves expectatives en el procés penal. El procés penal no els garantirà en absolut ni la seva protecció ni moltes vegades la solució del problema. Per tant, eh... Mesures d'autoprotecció, això en els Mossos d'Esquadra sí que tenen una... I ara a Terrassa s'ha implementat doncs, Protocol. protocols doncs, on s'avaluen les situacions de risc d'aquestes persones, amb la qual cosa vol dir que, que la, els Mossos sí que ja tenen, ja estan alerta en aquelles situacions i realment doncs, fan molts esforços perquè tenen una sensibilització, com a mínim aquí a Terrassa s'ha demostrat que els Mossos de Terrassa tenen una sensibilització molt gran amb el tema. I per tant, aquestes mesures d'autoprotecció, doncs que la dona de seguida Clar. que detecti que aquella persona doncs, està en el seu àmbit, doncs, tocar els Mossos de seguida, en aquests casos de, de, evident, de riscos més, més afragrats. I en aquells casos on, on com diu la Natàlia, doncs, és una qüestió de més difícil provar-se i que ha de ser la, la pròpia persona la que vulgui sí. engegar, és, ha de ser la que mani en el procés i els altres hem d'acompanyar aquest procés. Clar, aquí el que és més important és, és acompanyar aquest procés. Nosaltres el que hem fet, hem sortit al carrer, aviam la gent que en pensa, aviam quines accions podem fer doncs, per evitar aquests casos de violència. Anem a escoltar i veure-ho. Pues eh, de, no dejarlos salir tan pronto de la cárcel uh -huh. y dejarlos más tiempo. Y así pues supongo que no lo intentarán otra vez. Uh -huh. Que la persona que faci que ho, pagui, que ho pagui, permanentment, vull dir que, que no estigui en llibertat, ni llibertat provisional, o sigui, tancat, que no surti. Uh -huh. o sigui que és la millor solució, vull dir, perquè amb aquestes lleis que tenim avui en dia, en quatre dies surten al carrer i tornen a delinquir, vull dir que... Uh -huh. el gran problema és aquest, la gran llibertat que tenen i que estan quatre dies lament tancats. Jo uh -huh. la primera vegada que la vi una senyora, jo perquè jo treballava a l'hospital. Dice... Es que no tengo a nadie quien me ponga las gotas. Y digo, no tiene familia. Dice, es que mi marido ya no se ve, está peor que yo. Y tenemos dos nietos chiquitines, que ya los había visto. Ya. Yeah. De es esos siete años y dos o tres. Yeah. Dices que mi yerno mató a mi hija, la única hija que tenía. Usted es la primera. Soy algún caso, uh -huh. pero no había oído yo tanto. Pero aquel día me dejé, salí fuera y le pregunté al jefe: mira lo que pasa con esta señora. La han dado lata, pero pasa esto que no, no. pero me, me dio cosa aquella mujer tan mayor, estaba cuidando a dos nietos chiquitines, me dio, sí, sí. Me corte los niños chiquitines que estaban viviendo a la madre muerta y el padre en la cárcel y ellos dos cuidando esos nietecitos tan pequeñines, Vaya. me, me impresionó mucho. Crec que a les aules des de petits s'hauria d'inculcar molt més el que és el respecte cap a, ja no al gènere, sinó cap a l'altra persona, perquè de cada cop hi ha més bullying i més coses d'aquestes en lloc d'anar menys. Per tant, si s'educa des de petits, crec que seria una bona manera per evitar que passin aquestes coses. Tu tens que educar els, els nens primer, perquè no hi hagi violència entre ells. Llavors de grans ja no la tindran. Tres coses principals. La primera, intentar predicar amb l'exemple. Eh, la segona també, encara que no hi hagi... Intentar educar els nens, com han dit, perquè es tinguin menor... Ai, el major respecte, no cap als diferents gèneres, cap a tot. I l'altra és, jo crec que seria bo oferir cursos de defensa personal a tothom per als pitjors dels, per als dels casos, perquè mai se sap quan pot haver-hi algú que se li envagi la goia i sempre és, sempre es bo tenir aquesta carta a mà. Bueno, hem sentit aquests casos eh, que són molt durs. Hi han dos temes que, que tenim sobre la taula i crec que hem de parlar. Com deia aquella senyora, eh, els nens, els més pròxims, que pateixen aquesta violència quan, quan el pare o el veí o, eh, doncs, eh, ataca una dona, doncs això ho pateixen de de primera mà. I l'altra també, com deiem, la la pedagogia als instituts a les escoles, a les escoles queda molta feina a fer, no? Uh -huh. Sí, tant. A veure, jo... Els fills, no? Clar. Els fills més propers. I una mica enllaçant-lo el que dèiem abans, sí. si estava d'acord que hem de distingir vegades casos més urgents o més greus i menys, i amb el tema de denúncies, denunciació, jo penso que els professionals hem d'actuar quan sobretot veiem menors que estan desprotegits. En aquests casos sí que no ens hem de pensar gaire clar. i hem de fer el que sigui, no? En el cas que, que no hi hagin menors des... sí. en aquest ambient, doncs podem esperar més, podem, eh? podem esperar més, sobretot que la senyora sí. tingui clar què vol fer i en quin moment ho vol fer. Clar, amb els menors que viuen en entorns de violència, a veure, nosaltres el que veiem és que aquests menors acaben desenvolupant símptomes. Símptomes psicològics, símptomes de depressió, símptomes d'ansietat, sobretot de no poder dormir per les nits, baixa el rendiment escolar, comencen mals comportaments, eh, són nens que acaben esforçats a l'escola. Vull dir, es va complicant la seva existència. Llavors, Quan són petits, quan són més adolescents, comencen a consumir. Vull dir, bé, podrien explicar totes viciós. les conseqüències que pot, que que pot, pot tenir això. Però què podem fer quan no? detectem aquests casos? Aquests casos que són fravents, aquests casos vale. que llavors es generen aquesta adolescència, mm. que acaben malament, també. Mm -hmm. Llavors, quina, no, no dic solució, yeah. però com es pot actuar davant d'aquests fills, davant d'aquests nens que han patit aquesta violència, perquè també la pateixen ells. Bé, bueno, se'ls ha d'escoltar. I els menors, en aquest, en aquest moment, potser són els menys escoltats de tots. Eh? Sí. Divendres passat va ser el Dia Internacional dels Drets dels Infants Correcte. i penso que els menors és també el gran capítol que hem d'obrir. És a dir, escoltem més els adults, però als menors ningú els hi pregunta. Què et passa? Com Clar. et trobes? Què ha passat a casa? Explica-m'ho. No? So. Un entorn acollidor per a aquests menors que puguin Rafa, realment parlar. Rafa, Bafín, que sí. Uh -huh. Sí, dic que sí, estic absolutament d'acord. Un dels uh -huh. drets que m'agrada més de la infància és el dret a ser, escoltats. A ser escoltats, escoltats. És el dret més important i el que més incomplim uh -huh. per part de tothom. Per, per part moltes vegades dels propis pares, per part de, de, les administracions i aquí hi ha un punt negre que vull posar sobre la taula que és el, el punt de trobada. El punt de trobada arriben els nens i nenes, els adolescents que eh, han de complir un règim de visites moltes vegades en les situacions en les que hi ha hagut violència de gènere hi ha una ordre d'allunyament i llavors les mares han de portar els seus fills als punts de trobada perquè eh, es faci el règim de visites i aquests punts de trobades no estan preparats. No estan preparats a la nostra ciutat, sembla que tampoc a Sant Cugat ni a Rubí, uh -huh. per què? perquè no, són, eh, en, no estan portats per especialistes en ah. violència de gènere. Així com la dona, com bé ha dit la Natàlia, està molt ben atesa en els serveis d'atenció a la dona de l'Ajuntament i, per tant, a partir dels 18 anys pot ser atesa d'una manera doncs, eh, uh -huh. eh, complerta en tots els àmbits, jurídic, com ha dit, psicològic inclús de, de recursos, d'acord? Però en l'àmbit de, de la infància, de l'adolescència... O sí sigui que queda molt, queda molt per fer, doncs. Queda, queda molt per Pots fer perquè... Potser aquest àmbit és el més delicat, no? És el més delicat. Perquè és el que dèiem, delicat. psicològicament, aquests nens doncs, tindran una sèrie de mancances, tindran una sèrie mm. de problemes Exacte. psicològics, socials, que afectaran el seu present i el seu futur més immediat. Mm. Això. Sí. Clar. Jo això potser que la psicòloga sí, i, sí, sí. I parli no d'això no o... No o la Pilar. Jo diria que els punts de trobada jo crec que paga la pena que insistim mm. perquè nosaltres mateixes ens trobem que és un dels punts més conflictius. Sí. Hi ha hagut casos, no?, d'escoltar mm. els nens, hi ha hagut casos en què hem tingut mares separades, amb règim de visites, Uh, on el nen ha verbalitzat que no vol sí. estar amb, amb el pare uh -huh. i uh, la llei obliga a que estigui. I no s'ha escoltat prou en aquest nen. I aquest uh -huh. nen ha patit greus conseqüències. Clar. Natalia, jo crec que és important escoltar-los. També s'ha d'escoltar, no? Sí. Nosaltres des de... Realment tenim molta coordinació amb el punt de trobada, perquè sí que és veritat que hi ha casos que no, que no funcionen, però no funcionen per el que deia la, la Pilar, no? perquè tenim una sentència que obliga, que obliga un règim de visites. Clar. I en, la, en, alguns casos, vull dir, tu en aquest país, per treure el règim de visites a un pare, doncs has de haver acreditat molt, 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 moltes coses, no? i a més a més amb un grau d'intensitat molt fortes, no? amb el qual és bastant complicat. No? El nen té el dret a relacionar-se de manera igual amb Clar. els dos progenitors. No? Llavors, quan hi ha un tema de violència cap a la mare, però no s'ha acreditat perquè no entenen que el, mm. que el fet que el nen hagi patit violència, encara que no sigui dret, ja és violència, sí. doncs bueno, el pare ha de continuar veient els nens. No? En aquests casos, què es fa? Vos punt vas, de trobada. Ja, però pues, es pot jugar amb la seguretat d'aquests nens, no? Bueno, aquí no perquè es fa el punt de trobada, és a dir, les vale. visites estan tutelades. Pensa que és un lloc que la mare va, deixa el nen o la nena, vale? llavors el pare acut al cap de 5-10 minuts, perquè normalment hi ha una ordre d'allunyament amb la qual no es poden trobar. No es trobin. Exacte, i llavors es fan les visites totes les hores davant d'una psicòloga. No? Bueno. Aquests punts de trobada realment són un recurs, sí que és veritat que no és suficient, vull dir, encara manca molta més, molt, manca més professionalització, estic d'acord, no? I manca, però bueno, els ajuntaments també estem al darrere, estem treballant colze a colze amb aquests punts de trobada, no? Jo vale. el que vull... La meva experiència jo... personal és que, és que moltes mares tenen moltes queixes de confusió en el servei perquè realment no es fa una atenció ni als nens i nenes ni no es fa una atenció especialitzada, evidentment, a les víctimes. És que el perquè punt de trobada no està pensat per això, està pensat clar, per ser, sí. per ser, abans, cos, tu te'n recordes clar, abans que els nens cos, es deixaven a les policies, tu te'n recordes sí, això? Sí, sí, Vull no, dir, s'havien no, no, fet no. intercanvis de visites Burs, a les policies, Burs. és a dir, deixaves Burs. el nen a la comissaria, imagineu-vos, i imagina's. el pare anava a buscar, llavors què es va pretendre? Buscar un espai adequat pel menor, on pogués tenir aquest règim de visites. Però s'ha de millorar aquest espai, s'ha de millorar. Anem a fer una petita pausa, perquè encara tenim molts temes, i sobretot després de la petita pausa tornarem i seguirem parlant de la prevenció perquè penso que és, és vital i és lògic. Fem una petita pausa i tornem a estar amb tots vosaltres. Després d'aquesta petita pausa, tornem a estar amb tots vosaltres i avui el públic ens acompanya a l'Esmeralda. L'Esmeralda és treballadora social de l'associació No Estàs Sola. Gràcies per acompanyar-nos, Esmeralda. Gràcies a vosaltres per haver-me convidat. Aquesta és una oportunitat també de reivindicar algunes coses que com a associació i com a dones volem. Jo m'he incorporat no fa gaire a l'associació, la meva tasca és voluntària, i sí que dir-vos que fa tot just set anys eh, es va constituir l'associació eh, integrada totalment per dones que havien patit violència de gènere o violència masclista. Eh, encara han passat set anys i moltes estan en procés de superació, si bé eh, hem de desestigmatitzar el tema de que normalment la violència masclista es pot patir en situacions més de pobresa o de, de, o, o de manca de, de, de formació, tot el contrari. Hi ha un ventall molt ampli on les víctimes no tenen un rètol i sí que, bueno, que es produeixen situacions en el si sí de les llars bastant complexes i molt doloroses on hi ha moltes víctimes. No Aquí, Esmeralda, podríem dir doncs, que, que totes les dones poden estar amb risc de patir aquesta violència masclista, no? Sí, i era molt interessant el tema que es va parlar abans de l'educació i que també si després puc fer un sí. apunt arrel d'això. I continuo explicant. A veure, l'associació eh, té un espai a la Casa de Cultura a Sant Cugat. Ens reunim els dimarts eh, de 18 a 20 hores. Ahir tenen cabuda totes les dones que vulguin acostar-se. Tenim un espai d'escolta de, activa. Eh? I també bueno, d'un primer assessorament i una derivació cap als serveis especialitzats, que és el que d'alguna manera fem. Normalment les entrevistes també les realitza la Maribel, que és la presidenta, que avui no ha pogut venir, i, i diguem, ella és la que també com a part afectada també és la que dona aquest, aquest espai, aquest setting, no? que es diu, uh -huh. per, per poder bueno, fer que la persona es senti acollida, que es senti còmoda uh -huh. i que, i bueno, que sàpiga a tothom que, a, a part de que estem a Sant Cugat, és un espai obert, si alguna dona de qualsevol altre municipi s'hi vol acostar, per allò de la alguna manera que dona una mica de no? la privacitat o, o de no ser reconegut perquè està present molt present la vergonya quan hi ha una situació d'aquesta, la vergonya, la por, la, la, el sentiment d'indefensió, hi ha moltes coses que s'hi juguen i la senyora Roser d'això en sap, sap no? molt. Ah, Esmeralda, una pregunta, una pregunta que penso que és important. Uh, vosaltres que ja porteu aquests anys treballant a l'associació, uh, què creieu que seria important per poder evitar aquesta violència, no arribar eh, a parlar-ne, sinó que hi hagués una solució. A veure, si parlem de, de prevenció, eh, hi ha un tema superinteressant i important que és, des, de fet, l'educació. Sí, sí, l'educació des de la primera infància. Si no podem treballar amb els pares, eh, com a mínim treballar amb els, amb els infants. I serà una tasca molt llarga, perquè si aquest tema no? sociocultural té una llarguíssima evolució de milers d'anys, evidentment estem en una tasca de reconstrucció social on bueno, estem posant Eh? avançant en determinades fites, la coordinació, la desvictimització, tota una sèrie de factors que contribueixen a que la dona d'alguna manera es trobi arropada, però encara queda molt per fer. Queda, queda molt per fer feina. perquè en l'àmbit de justícia que parlava el, el senyor, recordem? Rafael. El, Rafael eh, Realment és aquí on es victimitza doblement perquè la justícia és lenta, eh, es deneguen les ordres d'allunyament, hi ha una sèrie de, de coses que contribueixen com factors a la indefensió i la doble victimització de la dona, que és el que ell està lluitant també Clar. des del seu àmbit per intentar Mm. Evitar, no? Clar. però tornant al tema de la pregunta, que sí. era el tema de l'educació, és importantíssim treballar uh, en l'àmbit educatiu amb, amb persones, l'àmbit educatiu i tot el que té a veure amb aquesta, mm. amb aquesta problemàtica, que han de ser persones, mmm, tots els que intervenen en els diferents àmbits i estaments socials, han de ser persones formades en el tema mm. de gènere, sí, perquè sí, si sí. no, no tenen l'abordatge adequat. I en l'àmbit de l'educació, especialment, perquè com prevenir-ho si no saps de què estàs parlant? No? Molt bé. Llavors, l'educació, la coeducació, la no discriminació i, el, i igualitari totalment. Molt bé. Eh? Gràcies, Esmeralda. Bé. Queda clar que per prevenir hem d'educar. Natàlia. Quan... Jo estic d'acord amb l'Esmeralda, gràcies. Eh, perquè ha sigut molt clara. Quan et parlava del desplegament de les lleis, no? per exemple, sí. la llei estatal contra la violència i la llei catalana d'erradicació de les violències masclistes, sí parla de que tots els, a tots els centres han de tenir formació al professorat i s'ha de fer formació amb coeducació. Sí, 2004 i 2008, 2008, 2008, però no s'ha desplegat, és a dir, encara no s'està fent la formació aquesta a les aules, no s'està treballant els temes de coeducació i no s'està formant els professionals que intervenen. No? Llavors mm -hmm. ens trobem amb doncs, en pràctiques com les que diu el, el Rafa. No? És molt important sensibilitzar, sensibilitzar, sensibilitzar perdoneu, a la ciutadania prevenir amb l'alumnat a les escoles, però també que els professionals que intervenim estiguem formats. Vull dir, és una formació constant, perquè si no, no saps de què estàs parlant i tampoc saps com actuar. No? Vull dir, Clar. són tres paràmetres que crec que és són... Molt són... important. Suposo que vosaltres també treballeu aquests paràmetres, aquests objectius dintre la vostra pròpia comissió. No? Uh -huh. Eh, Exacte. Sí, clar, veure, la prevenció l'hem de fer des de tot, de tot arreu. és a dir, no l'hem de fer només... A vegades és molt fàcil dir, no, hem de posar una assignatura més a l'escola que parlem d'això. Bueno, això està bé que ho fem, però hem de fer tantes més coses. Vull dir, hem de canviar El els socials. catàlegs de les joguines ara per Nadal, que arriben i amb una publicitat absolutament sexista. Hem de fer, hem de fer moltes campanyes alhora i paral·leles i des de totes bandes. Nosaltres des de Sanitat doncs, què fem? El 25 de novembre doncs fem campanyes, posem informació, donem tríptics però vull dir que a, a tot el que fem i no n'hi ha prou, perquè clar, és que hem de canviar la mentalitat de la societat. Estem en una societat que continua a ser molt patriarcal, on hi ha unes desigualtats evidents entre homes i dones, no? hi ha una bretxa salarial, hi ha, hi, ha, hi ha molts nivells que hem de treballar. Aleshores, bueno, l'escola pot fer, però clar, formem també els mestres. És la societat. En clar, si, no? és, és la, tot que hem de canviar. No, Perquè no. si el nen surt de l'escola i se li ha format en coeducació, per exemple, amb no? una educació amb igualtat, amb respectar el gènere, dintre de les diferències, eh? no ser sé, iguals, uh, probablement amb uh, uh, igualtat, però no amb un model molt masculí, competitiu, dur, de domini, sinó potser anar també a trobar una miqueta, posar un model de més tenir cura dels altres, més responsabilitat, una miqueta més femení, no? No, no, no volem de que hi hagi una coeducació on les dones siguin com no. els homes, competitius, etcètera, no? Sinó que fer un model d'un de, de, de desenvolupament positiu, no?, de... de, de, de... Clar. de dels nens nenes, mm -hmm. però si aquests nens nenes després de l'escola surten a una societat on els missatges són contraris a això, són són eh desiguals, mm -hmm. són de de domini de de, de l'home sobre la dona, no? De societat masclista, no? Eh, 10% de presidentes de govern en tot el món, no? I som sí, la meitat les dones. Uh, 10, entre un 10 i un 30% de uh, salaris diferents uh, a, mateixa, a mateixa feina, no? segons el país. Bé, bueno, i tantes coses que podríem dir. Ontes no no, no son... una, és una, moment de donar una xifres. Una altra d'aquestes coses també és important. Però... La nit dels Savis és un programa dedicat a la gent gran i al seu entorn mm. i la, les dones grans a més de 65 anys també pateixen, Ui, pateixen ah, la violència de gènere sí, i sí. a més a més les estadístiques diuen que són les que denuncien menys. Mm. No vol dir que en tinguin menys, sinó potser per al nivell cultural, a nivell de, de la societat a nivell de tot plegat doncs també estan en aquest punt. Eh, aquí també hem de treballar per aquest sector, com mm. deies tu, sí, sí que en el jovent, els nens, però també hem de donar un cop de mà a totes aquestes persones grans que estan a casa eh, que potser perquè el marit eh, sempre ha estat treballat i ella acaba sent sumisa. Hem de treballar tot això, no sé si també ho treballeu mm. també, Natàlia, des de l'Ajuntament, al cervell dedicat a la dona. Sí, Eh, nosaltres som molt transversals, amb la qual cosa les dones estan presents mm. a tots els àmbits, eh, la gent gran, la gent jove, la gent de mitjana edat, la gent... Mm -hmm. Dones immigrades, dones autòctones, dones que tenen feina, Clar. dones que no... Amb la qual cosa sí que es treballa. Però, de fet, és un col·lectiu, dic col·lectiu perquè per referir-me a les dones grans, és un col·lectiu amb el que ens costa més arribar perquè, bueno, perquè ah. ja tenen el que deies tu, no? ja tenen una situació de molts anys, normalment tenen una precarietat social econòmica bastant més considerable. Moltes ah. d'elles pensa que són dones que no han treballat mai, moltes depenen, per, per tant, de les pensions dels marits, amb la qual cosa, clar, el ah. tema de separar-te, què faig, què no faig, on vaig, que no tinc diners, vull dir, tot s'agreuixa molt més, no? Llavors, ah. nosaltres, des, de, des del nostre servei i amb el servei de gent gran, sí que treballem intentem fer xerrades, anem al centre cívic, eh, tenim moltes entitats de dones a la ciutat de Terrassa, eh, igual que l'Esmeralda, que ens ajuden molt i fan molta tasca. Jo us vull felicitar des d'aquí perquè penso que el moviment feminista i el moviment de les dones és imprescindible per lluitar contra les violències i contra les desigualtats. Uh -huh. I bueno, treballem també molt colze a colze amb elles i des d'aquest vessant pues, sí que intentem arribar a totes les dones grans. No? I des d'aquí i aprofitar i llançar el missatge, no? Vull dir, qualsevol dona gran, qualsevol dona que ens estigui escoltant, que ens necessiti, tenim les portes obertes, és a dir, eh, sempre hi ha una solució, no hem d'aguantar el final del camí, no? Allò no, que es clar, diu, bueno, doncs pues ara haig d'estar de tranquil·la, doncs eh, pues fem-ho bé, no? I si tenim clar. una situació, doncs pues intentem, intentem canviar-la. Intentem canviar-la, clar, i a més a més les dones, el paper que tenen avui en la societat és cap d'alt, doncs eh, de cuidar els nets, aixecar mm, la casa, mm, netejar, mm. cuinar, i, bueno, i i sembla, que, que durant tots aquests anys les coses sembla que, que no canvien mm. perquè seguim en una societat masclista. Digue'm. Sí, les dones grans, a veure, són les que tenen més difícil per és tot més això, no? perquè porten tota la vida, jo diria que moltes vegades no és que siguin sumises, mm. sinó que són supervivents. Elles han anat trobant la seva estratègia per mm. anar sobrevivint sí, sí, amb les poden. diferents dificultats que s'han anat trobant no? i es troben mm a, a, a l'etapa final amb unes responsabilitats familiars, unes càrregues, unes dificultats econòmiques, perquè moltes d'elles o depenen econòmicament del marit o de les pensions sí. de viudatat, que és una altra forma de maltractament. També. Perquè mira, la, les, dit, les pensions mira. de viudatat són, són una a forma de, de maltractament institucionalitzada. I la pobresa energètica també. Eh? Mm -hmm. Aleshores, a veure, ho tenen difícil. Nosaltres hem atès a senyores anys, que han vingut per temes de violència de parella sí. i, i, clar, moltes diuen les dificultats... En normes que es plantegen a l'hora de donar un pas de separa-se. Algunes ho fan, eh. Jo no dic, vull dir, a, veure, a totes sí. les edats hi ha gent més valenta hi ha gent menys, hi ha gent que és més decidida... i gent menys, vull dir, això va també amb el caràcter. Clar. Però és molt més difícil. Molt bé, eh? També si... depèn, de, sí. perdoneu, aca, eh? Sí. eh, del supos que tinguin de la seva pròpia família, sí. perquè a vegades el, si els fills els, els donen suport o no, això influeix sí, molt, molt també en la capacitat que ells es tenen. sí. No? Mm. no? bàsicament amb la definició, és a dir, mm. què suposa? És un abús de la superioritat, és a dir, hi ha la qüestió diguéssim cultural, el masclisme, la societat patriarcal, però hi ha, evidentment, en aquests casos de discapacitats, de gent gran, Correcte. és un abús de la superioritat front a aquelles persones que poden, en aquests casos són les dones, i que, per tant, ho hem de tractar des d'aquest punt de vista a nivell assistencial, donar-los recursos, no només acompanyament, com en els casos en el què bueno, una dona doncs, es pot buscar la vida, pot trobar un joc de feina, ja hi, hi ha mesures que es contemplen per, per tenir prioritats en els jocs de treball, etc. No? Però, sobretot en el tema de les persones on es demostra que hi ha un abús de confiança, aquí sí que ens hem d'esmerar. Igual que en la situació dels infants i els adolescents hem de posar el punt de mira uh -huh. i considerar-nos responsables socialment d'aquelles situacions, en aquells, avis, en aquells casos que es veu claríssim que hi ha un abús de superioritat, aquí ens hem d'implicar com a societat. Aquí no, va la, no és allò de dir acompanyem la dona i a veure que ella surti, no perquè no se n'en sortirà, perquè té, a banda de la, de la qüestió de la violència que està patint, doncs té altres qüestions que la fan més vulnerable i la fan més difícil el poder-se n'en sortir d'aquesta situació. Aquí, Rafa, el que estàs dient tu, sabem quins són els problemes, sabem què necessiten, falten més recursos i potser falta més implicació política, perquè si sabem com millorar i la societat no millora, algú està grinyolant, no? O sigui, què creieu que és? Políticament? Social, no, no, social. És a dir, la política no ens enganyem. Actuar per, per la pressió que, que socialment donem. I jo hi ha una qüestió que hem de fer autocrítica social brutal. Veiem sí. situacions en les quals es trivialitzen les situacions de violència de gènere, perquè passa, passen els jutjats, sí passa que la societat doncs, es trivialitza la qüestió de gènere i, la, i, i diguéssim, doncs, hi ha qüestions en les quals les persones que som sensibles, que estem sensibles amb això, hem de donar un pas més i hem de, aquí sí, hem de treballar mecanismes imaginatius... I tots plegats, Tots junts. Exacte. Per ah. enfrontar-nos doncs, als mitjans de comunicació sexistes, etc. Hem de trobar mecanismes mm. perquè allò no quedi impune. Perquè, aquest... aquesta impunitat, mm. aquesta impunitat és el que està doncs, fent que la màquina no pari. La màquina de l'abús, la màquina de, de del, del És a dir, moltes vegades sí, podem generar lleis, podem posar condicions legals, però el que diem, si no anem al reglament, si no allò no realment mirem de com apliquem allò que en principis generals i bàsics, com pot ser el principi dels nens a ser escoltat, però si mm. això no hi ha una regulació que determini en com, quan i, i en quin mòdul ha de ser eh, aplicats aquells drets o com, i com s'ha d'acabar amb aquesta eh, societat patriarcal i amb aquesta violència per, sexista. Per tant, la societat hem de fer força, hem de tirar endavant. Natàlia, un tema que també penso que és important. Ara anaves a contestar alguna cosa, també. però eh, arreu de la crisi també hem tingut eh, la vulnerabilitat del tema de, de la pobresa, dels recursos. I aquí ha afectat també la dona. Mm -hmm. Això també cal dir-ho, no? Eh, la dona és... La pobresa té nom de dona. Vull dir, la pobresa està dona. totalment feminitzada. Mm. I les últimes dades et diuen, és a dir, quasi totes les dones són... Mm. Em sembla que era al voltant del 70% sí. de les últimes dades, si no recordo malament, eh, de persones pobres, enteses com a pobres, que no tenen, eh? vull dir, pobres són dones. Mm. És a dir, està totalment feminitzada, amb la qual cosa Eh, és un altre, és un altre abús. És a dir, les dones, jo crec que normalment, vull dir, al llarg de la nostra vida ens trobem en moltes situacions d'abús, no? Que és el que deia el Rafa, el que diu la Mercè i la Pilar. Hem d'intentar entre tothom, entre les entitats, entre les institucions i entre la societat, lluitar contra aquests abusos, perquè eh, la dona sempre, eh, bueno, pues, eh, tenim menys salari, tenim més desigualtats, eh, sofrim més temes d'acoso a les empreses, Eh, això, encara ens acomiaden per quedar-nos embarassades. El tema de la, de la violència a, a la feina, a la eh, sí, sí, el encara, tema laboral també un, està aquí. El tema un, laboral està aquí, és un gran tema. És a dir, sí. encara hi ha, l'altre dia es feia una jornada amb sindicats i alguns d'ells et deien és que jo tinc dones que de, aquesta setmana les han fet fora perquè estan embarassades. És a dir, bueno, pues en contractes s'ha de mirar qui té més contracte. Per, per què serveixen les lleis? Bueno, bueno no. la desregulació, per exemple, del, del mercat de treball possibilita això. Claro. és, sí. no és que han en canviat la reforma laboral. És a dir, anem a una societat ajudat. cada vegada... Aquestes reformes el que han fet és retallar una sèrie de drets. Sí. Sí. Aquí venia ja sí. sí. això és el Correcte. que al Són principi. Els drets. I és més fàcil sí. acomiadar una dona embarassada. És molt més fàcil, ara tu tens un fons de a dir, no anem, anem cap endavant, anem cap enrere. És a dir, és a dir sí, sí, que sí, hi ha una política retro... Sí, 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 el tema és que les lleis també han d'anar acompanyades d'uns pressupostos. Aleshores, si no hi ha uns recursos... Però, la dona que se separa víctima de violència té dret a una pensió, té dret a un... Després, a la pràctica, moltes vegades tu, no tenen correcte, dret a res. Correcte, que han d'haver pressupostos i uns diners, però hi ha uns drets no ha que hi ha hi ha estan dret per sobre de tot això. Perquè no hi ha dret, dret a habitatge, no hi ha... Habitatge, la pobresa energètica, i... la seguretat no volguda... I s'han de prioritzar els recursos. La dona recursos. que està embarçada, que la fan fora de la feina... Sí, sí, sí. Però és que això és un dret, un dret social, un dret que hem ja, de reivindicar. Però ho tenim aquí, eh? 2016 estem així, o sigui, no estem parlant de fa 50 anys o de fa 100 clar, anys, estem clar. parlant d'ara. I a més a més, altres tipus de violència que ens podem trobar, Uh -huh. donat que ara, per exemple, de Terrassa, amb el tema de la violència dels gèneres del 4 de novembre fins a, a últims del mes que ve, xerrades molt interessants, per exemple, la violència en les dones amb trastorn mental greu. Mm -hmm. Bé, bueno, aquesta vam fer l'altre dia una xerrada perquè sí. realment bueno, són, són com puntets que els hi vas sumant. No? Pel fet de ser sí. dona i vas tens molts punts és, i vas sumant. Bueno, imagina't imagina si una la dona... Mena. Això no és un boter, això és un puntàs. És perquè, hòstia, o sigui, aquestes dones ja tenen mm. un problema greu i, a més a més, mm. se'ls hi junta la violència de gènere. Aquí el problema tot era millor ella, no?, que, sí. que psicòloga, no?, però... Eh, és la poca credibilitat no? amb aquestes dones, és a dir, bueno, una de les despreciacions més, més tòpiques no? Sí. és si estàs loca. Pues imagina't si realment aquesta dona té un trastorn, el professional ha de veure que una cosa és el trastorn que tingui i una altra cosa és que aquella dona estigui passant violència. per una situació de violència. Clar, però aquí la persona, perdona, eh, que digui estàs loca és que no és un professional que t'ho digui, no? Perquè, no. Eh, clar, tu com a psicòloga... Però aquí és, és on t'ha dit, bueno, em sembla que això ha sortit de la taula, sí. a tots t'ho hem vegades. dit el tema de la formació dels professionals, no? Vull dir, és que és el primer. Eh, tenim, formació, tenim professionals i profes, eh, persones molt implicades i molt formades, però després hi ha molts altres sí, que intervenen, que, bueno, que no hi creuen que... Que contaminen aquesta gent. Bueno, que contaminen no, però que no hi creuen i llavors no ho veuen, no? Llavors, bueno, el primer ha de ser la formació i... Clar, clar. I quan tothom estigui informat, doncs tu pots veure si realment aquella dona està passant per aquesta situació i a part té un trastorn o no el té, vull dir, això ja s'acreditarà igual que s'acreditarà el tema de la violència, no? Vull dir, són dues coses diferenciades, I però quan estan juntes... Sí. Sí, sí. Hi ha una cosa que m'ha encantat de l'Esmeralda, perquè ha parlat de reconstrucció social. Sí, a mi això molt. És a dir, ens ho hem de plantejar tot. Clar. Sí. Tot. Tot. Clar, clar, tot, des de clar, no sí. podem donar res per suposat. Clar, clar. Jo quan vaig començar amb aquest tema, que no en tenia ni idea, i, bueno, i gràcies a professionals com la Maria Jesús Tarragó, eh, psicòloga d'aquí de Terrassa, de Casa Galeria, és a dir, professionals que, que realment doncs, eh, m'han format, jo entenc que m'han format, i em queda moltíssim per aprendre, molt, però sí. jo tenia una deformació brutal, és a dir, no, allò de dir d'agafar la dona, discapacitar-la absolutament i dir, escolta, jo com a abogat, jo t'aportaré a on jo vulgui portar-te, és un fracàs absolut. Això, Rafael, és important, com diem, la formació i la informació, com en aquest programa que donem aquesta informació, i professionals com vosaltres que dieu la vostra i una miqueta feu de fil conductor tot plegat. Anem a fer una petita pausa, estem quasi bé a punt d'acabar, però nosaltres sempre tenim un espai que es diu el recomana, d'oci i cultura, perquè l'envelliment també ha de ser actiu. Allà aquesta setmana cap on anem? Aquesta setmana us recomanem dos espectacles a l'Auditori d'Aquí Terrassa, Video Games Late Band. La banda de Terrassa, amb direcció de Pol Pastor, ens presenten bueno, una cosa, un tema molt novedós. Clar, estem rodejat de joves. Veiem unes imatges. Aquests espectacles seran el dissabte 17 de desembre a les 9 del vespre i també el 18 de desembre a les 12 del migdia. Com veieu, un canvi radical, un canvi molt novedós és el, de, el diumenge 4 de desembre, a les 6 de la tarda, el cicle Músiques del Cor, Masap, els Gospelins de Terrassa, ens fan aquesta bona proposta. Si no coneixeu la directora, mireu-la bé, observeu-la bé, perquè és l'Alicia Arrell, que també és la cantant de Sense Sal. Us deixem una mica cantant. ja quasi bé estem acabant. L'important d'aquest programa és fer, com dèiem, la informació, difusió, però les persones que ens estan veient, ens estan escoltant i pateixen o saben d'algú que pateix la violència de gènere, què han de fer? On s'han d'adreçar? Sabem que hi ha molts punts, però en parlem d'alguns. Quins serien, per exemple? A veure, l'important és dir-ho a algú. Eh? Dir-ho a, dir, dir a algú de confiança. A vegades algú de la família et pot ajudar a dir, bueno, pues, escolta, t'acompanyo aquí, t'acompanyo allà. Nosaltres que treballem als serveis sanitaris, doncs que vinguin a nosaltres. Cap, no? Clar, cap... Nosaltres estem en un cap d'atenció primària, en el meu cas estic en el centre especialitzat de salut mental, la pila està al centre d'atenció primària. Vull dir, qualsevol cap, en principi, eh, qualsevol professional t'ha d'atendre, perquè, a veure, la violència provoca símptomes i emmalalteix a les persones. Sí, Vull sí, dir, qualsevol persona que està vivint una situació d'estrès, tan important com que és que a casa seva se la tracti malament, o a la feina on sigui, vull dir, violència de gènere ja en general i ja no només de parella, doncs quasi sempre té símptomes eh, de depressió, d'ansietat o, o de coses més complexes. Eh? Aleshores, Aleshores els caps mèdics, els caps mèdics assistents socials, Assistents bon socials, també, però els bueno, Després no? serveis socials, ajuntaments... Tots els ajuntaments tenen serveis d'atenció a les dones, mm. eh, no serveis socials, que aquí sí que vull fer una diferència. Una cosa és que els serveis socials intervinguin, però... Eh, mm. eh són altres serveis, no? perquè serveis Calderín. socials és més assistencialista i la dona sí. no ha de ser atesa Clar. en aquests termes. No? Vull dir, tots les administracions tenen serveis d'atenció a les dones, de raça a la Casa Galeria, a Casa de Sant Pere, col·legi d'advocats també, vull dir, sí, és a dir, jo no el penso el sabiu, que servir, policies, clar. Mossos d'Esquadra, hospitals, la policia, la policia local, local també, 92, clar. Mm. I després hi ha telèfons també d'atenció. Sí. De... Per exemple, tenim el de la Generalitat, el 900-120, per exemple. Aquests deriva les administracions, Aquest vull dir, el... sí, mm. sí. Clar, és important això. Uh, també parlarem, l'altre dia vaig veure una novetat, una aplicació, una app que diem que és molt interessant, que resulta que des del mòbil tu pots avisar mm. quan detectes o quan t'estan fent algun tipus de de maltractament, no? Uh -huh. Això ho tindrem al, al gener, jo penso que és una bona notícia, tecnologia, uh -huh. i llavors és una altra manera de poder incidir amb la amb la violència de gènere. En el punt que estem avui i ja estem a punt d'acabar, uh -huh. què creieu que seria important eh per avançar perquè aquesta violència de gènere cada vegada es nés reduint més? Suposo que aquest canvi radical de la societat, no? Rafa? Sí, canvi de societat i sobretot implicació. Implicació, implicació. És, és la base, és a dir, mentre nosaltres allò ho, sí. ho coptem com el tema principal de, de futur de resolució d'una ja societat ja. que, no, que no implica mm. que no avancem sense les dones, no avançarem i per tant... Avancem amb les dones implica. i avancem en tota la societat Exacte. perquè és un problema de les dones però que els homes hi han de fer moltes coses. Em sembla que sí. La, la setmana que ve parlem d'un tema totalment diferent, un tema d'uns aparells, uns aparells que poden salvar moltes vides. Estem parlant dels DES, que són els desfibradors externs automàtics. Els tindrem aquí, els provarem i fins i tot podreu saber com funcionen. Ens veiem en un altre programa a la nit dels savis. Gràcies. tractes a una dona, deixes de ser un home.